Fent els següents exercicis diàriament, aconseguiràs prevenir el mal d'esquena. Per als estiraments de la musculatura cervical i lumbar, es recomana mantenir les posicions dels exercicis durant 15 segons i fer-ne 10 repeticions. Per estirar la musculatura cervical, realitza una rotació del coll cap a la dreta. Fes el mateix moviment cap a l'esquerra. Flexiona el coll cap endavant, amb l'ajuda d'una mà mirant al terra. Flexiona el coll lateralment, amb l'ajuda d'una mà cap a la dreta. Repeteix el mateix moviment cap a l'esquerra. Per estirar la musculatura lumbar, seu en una cadira i deixa caure el tronc i braços cap endavant. Per pujar, fer-ho lentament. Per als moviments de la musculatura cervical i escapular, es recomana repetir el moviment 10 vegades. Per moure la musculatura cervical, aixeca lentament les espatlles en direcció a les orelles. Baixa-les a poc. Per mobilitzar la musculatura escapular, uneix les mans per darrere l'esquena i aproxima les escàpules entre si. Per a més informació, consulta infermeravirtual.com.